Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben quin formato de cafetera, Cafetera Express, molts temes damunt de la taula, i analitzant-los rapidíssimament amb els nostres convidats, que ja passem a presentar-los. Eloi Pomar, Compromís, bona nit, com estàs? Hola, bona nit. Tot bé? Disfrutant del Mundial? Sí, de moment sí, encara que el partit d'ahir va ser un poc decebedor, no? Perquè si és... la dinàmica del Mundial va ser afavorir a Brasil contra la resta, doncs ho tenim mal, els europeus. I l'àrbit té una gran potència futbolística, no? Un japonès, un xino, un vietnamita, algo d'això. Jo crec que van voler l'objectivitat d'algú que no fos europeu i americà, i el problema és que eixes d'aixòs dos continents i els àrbits són com són. Molt bé. Don Andrés Puig, Partit Popular i regidor de Participació Ciutadana. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Vostè pensa que disfrutaria més en el bàsquet, en eixa València que va arrollar el Barça? Sí, realment vaig disfrutar i ara esperem que la Fonteta rematem, la feina. Esperem, sense cap dubte, el sisè jugador el tindrem a la Fonteta. Don Alberto Pina, des de Túnez, bona nit, benvingut. Bona nit i, com sempre, un autèntic plaer passar un ratet amb tots vosaltres. Gràcies, sobretot a la nostra audiència, per escoltar-nos i endavant. Pues va de bo, com diria algun pilotari, perquè en este cas, don Andrés, jo començaria per al principi, com es diu vulgarment, i és que ja no sé si és polítics, alguns polítics, perquè no tots, a Déu gràcies, estan perdent les formes, perquè particularment en l'últim ple jo vaig sentir vergonya ajena. Jo no sé aquestes reaccions tan rares, voler-se votar a la torera les normes, el roble establides, com pot aplegar un polític a aquests extrems? El que va fer el senyor Mascarell, pense que estava totalment fora de context. Sí, jo també ho penso. Penso que estava fora de context. Penso que se n'ha passat molt aquesta legislatura, ens ha insultat, però sense tallar-se un pèl en els plenaris i fora d'ells. Jo crec que el senyor Mascarell hauria de fer-se-ho mirar. No sé si és una estratègia de partit, de tindre una persona que actua així. Espero que no, espero que no. I crec que tot el món, tota persona, i més un polític, i més en un plenari, i més en l'òrgan suprem de la ciutat, té que saber mantenir les formes i aguantar-se els nervis. I si n'hi ha un reglament establert, s'ha de respectar. I s'ha de respectar també al reste de company i a la gent que està allí, inclús als teus propis votants. Jo crec que n'hi haurà molta gent del Partit Socialista que no comulgui en aquestes idees i en aquesta forma d'actuar de Vicent Mascarell. Jo, sincerament, l'aprecio a Vicent Mascarell, el conec de fa molts anys i crec que se'm va passar molt i que... jo crec que deuria, i ho dic sincerament, com dic perquè la presa, deuria demanar disculpes, tant al plenari, que ja no tant, però sí a la resta de persones de Gandia. Pues per a posar en antecedents als nostres espectadors, en l'últim ple estaven tratant-se alguns temes importants i quan va tocar el tema del rei, de la continuïtat de l'abdicació, el senyor Mascarell ja no tenia el torn de paraula, però el va agarrar una, dos, tres, hasta les vegades que li va donar la gana. El van posar en avís, el president de la taula, en aquest moment el que feia d'alcalde en alcalde accidental, el senyor Víctor Soler, però ni per eixes, i va plegar un moment que li va dir que deixarà la sala. Es va negar, conseqüentment el ple va quedar suspès. En aquest cas, Eloi Pomar, jo penso que el que ha dit Andrés té tota la raó, perquè ja no és ell ni el ple el que té que fer-se de respectar, té que fer de respectar la voluntat de la moltíssima gent que li ha votat a les seues sigles o a la seva persona. Jo, més que una reflexió política, és una reflexió personal la que vull fer. Jo crec que la política avui en dia n'hi ha massa problemes en els ciutadans per a començar a tirar-nos els trastos i no arribar a acords. Hem d'intentar sumar amb crítiques constructives, però jo crec que no hem de perdre les formes perquè si això radicalitza més, hi ha molta gent que està en una situació crítica i si no veu solucions, si els dos grans partits no li donen solució, acabarà triant altres partits que jo crec que la resta d'Europa està passant i esperem que a Espanya no passi. Així no estem per a insultar-nos, per a criticar-nos de forma violenta, així estem per a intentar solucionar els problemes de les persones, que n'hi ha molts. Jo crec que jo personalment aquesta via de no acceptar les regles democràtiques no m'agrada i jo crec que al final els ciutadans estan optant per triar altres opcions que sí que intenten donar la solució a un debat estèril entre i tu més, i tu més, total. En aquest cas, senyor Pina, vostè considera el que ha dit el senyor Puig, que és una estratègia política el que va fer el senyor Mascarell?
Pues no ho sé, tal volta siga una estratègia política, tot és possible. El senyor Mascarell porta tota la legislatura com a regidor del Partit Socialista perdent les formes un dia sí i un altre també. És un regidor que es caracteritza per fer un munt de comunicats públics insultant al govern, que no criticant al govern, sinó insultant de manera permanent al govern de la ciutat de Gandia i, per tant, insultant-nos a una part important de ciutadans de Gandia que hem votat a este govern i que, afortunadament, seguim apoyant-lo i seguirem apoyant-lo. Vicent Mascarell, jo penso que és una de les autèntiques ruïnes democràtiques d'esta ciutat, o antidemocràtiques en el seu cas, perquè és un home que no respecta absolutament res. És molt trist i és molt lamentable que en un pleno al final es tinga que suspendre per culpa de que el senyor Mascarell no sap comportar-se. Jo no sé si és una estratègia o deixa de ser, a lo millor és que està celós de que el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, pues en el pleno de les Corts Valencianes, també hagin expulsat a una diputada d'ells per també perdre les formes i per no estar a l'altura de les circumstàncies. De totes les formes, és curiós que perga les formes en el debat este sobre la monarquia, per dir-ho d'alguna manera, quan el seu partit a nivell nacional ha apoyat de manera incondicional al rei Juan Carlos i al proper rei de tots els espanyols, Felip Sexto. Per lo tant, també ahir no és que per les formes, és que no té ni tan siquiera trellat ni segueix les directrius del Partit Socialista. Jo pense que Vicent Mascarell, junt al seu portaveu general José Manuel Orengo, el que tenen que fer és presentar la seva dimissió com a concejals i anar-se'n a casa. Crec que si algú està de sobra democràticament en esta ciutat és Vicent Mascarell i José Manuel Orengo. Són la radicalitat per sistema, el no aportar absolutament res a la ciutat i l'intentar fer-li mal al govern d'esta ciutat i el fer-li mal en definitiva a tots els ciutadans que han. Vicent Mascarell és una ruïna antidemocràtica en esta ciutat i, per tant, el que tenia que fer tant ell com José Manuel Orengo és senzillament anar-se'n a casa i quant antes. En aquest cas, senyor Puig, fem un peliu d'història. El Partit Socialista Obrero Espanyol va ser fundat fa més de 100 anys per un tal, curiosament, Pablo Iglesias, i té una història que ha sigut sempre una esquerra moderada. Vol dir que aquesta floca que hi té ara del nou Pablo Iglesias està radicalitzant a aquest partit en busca, com diria la pel·lícula del voto perdido? És molt possible que s'hagin donat compte que hi ha gent que està molt a l'esquerra o radicalitzant molt la seva postura i és possible que vulguin recuperar aquesta gent que està anant prou a l'esquerra. Però tampoc ho entenc massa bé, tampoc ho entenc massa bé aquesta forma d'actuar. Jo crec que un partit ha de ser coherent i ha de tindre una línia que es marca a nivell nacional i després a nivell local, però que ha de mantenir una enorme i una línia. Anar amb l'esquerra, més a l'esquerra, més a la dreta, no. Jo crec que el partit ha de ser conseqüent, coherent i sobretot respectar la seva història i les decisions que es prenen a nivell de partit. En aquest cas, pareix ser que les idees no estan clares dins del sí del Partit Socialista a nivell Gandia, a nivell valencià i a nivell nacional. Sí, jo crec que a nivell estatal, a nivell espanyol, hi ha molta gent republicana des del PSOE que està molt decebuda, aunque el PSOE recolze tan obertament la monarquia. A nivell local, jo crec que és una qüestió d'estratègia. Les darreres eleccions, recordem que el Partit Socialista va governar amb un excandidat del Partit Popular, com va ser Albert Fernando Mut. Aleshores, clar, fer viratges a l'esquerra amb la mateixa gent que va pactar amb Fernando Mut és poc creïble i ells ho saben. Jo crec que ells han intentat donar la imatge de que són d'esquerres, que estan recuperant els orígens, però realment són la mateixa gent que va pactar amb Fernando Mut, són la mateixa gent que ha votat a favor de la monarquia, i hi ha un sector progressista, republicà, de Gandia i Espanya, que està donant-li l'esquena, i per exemple, jo crec que l'última enquesta, un 25% dels votants de Podemos eren votants socialistes, i tota l'esquerra, inclús, no sé, des de UPyD, Compromís, Podemos, hi ha molts partits que estan recollint aquest vot del PSOE i jo crec que s'estan adonant que han de fer alguna cosa. Encara no ho tenen clar perquè hi ha un sector que vol, jo crec que, anar cap al centre i intentar furtar-li vots al PP, per això voten a favor de la monarquia i parlen de possibles pactes d'estat amb el PP. Hi ha altres sectors que està per la via d'intentar fer altres estratègies. Perquè en aquest cas, senyor Pina, i canviem de tema, la senyoreta Diana Morant ha dit que vol un gir a l'esquerra, la propera, si no passa res, secretària general, però jo no acabo d'entendre que uno pugui dir que és ateo i que tot es diu que es vaig a missa.
Pues efectivament, però a més és que això és un error. El Partit Socialista, jo pense que acabarà, si segueix per aquesta línia, desapareguem, perquè el problema és quan uno no té les idees clares, va camino de ninguna parte i al final acaba desapareguent del mapa. El Partit Socialista, al igual que el Partit Popular, sols poden jugar a una cosa, que és a tindre, en definitiva, un discurs moderat i tranquil, en definitiva, un viratge cap al centre i no cap a ningun altre costat. Si el Partit Socialista fa un viratge a l'esquerra, no farà absolutament res més allà que desaparèixer, perquè sempre guanya l'original i mai la còpia. És a dir, quan uno vol ser un radical, al final el poble, si es creu aquest discurs, vota el més radical de tots. És a dir, no val a fer un discurs un poquet radical pensant en que la gent té que votar, perquè al final el que es vota són opcions d'extrema esquerra, com puga ser Esquerra Unida o com puga ser en les últimes eleccions Podemos. És a dir, quan uno radicalitza el seu discurs, sempre li dona la raó al més radical de tots. És el mateix que si el Partit Popular fera un discurs radical de dretes, pues acabaria eixint una opció més a la dreta del Partit Popular que acabaria minxant-se al Partit Popular. És a dir, les dues grans forces polítiques d'aquest país tenen que fer un discurs moderat per a luchar, per a aconseguir el votant tranquil, el votant moderat, el votant de centro, per dir-ho d'alguna forma, que és l'immensament majoritari en qualsevol país que té dos dits de trellat en el món. I no cap un altre. El Partit Socialista s'enganyarà i Diana Morant s'enganyarà en Gandia si busca el vot radical, perquè els radicals, que no s'equivoque Diana Morant i que no s'equivoque el Partit Socialista, els radicals seguiran votant a Podemos, a Izquierda Unida i també al Bloc Nacionalista Valencià Compromís, que curiosament també està fent un discurs tremendament radical i per ahir al final també s'enganyaran, perquè radicals sempre voten l'original i mai, absolutament mai, voten la còpia. En este cas, senyor Puig, canviem de tema, perquè vostè pensa que va estar present en el Foro Broseta quan el senyor alcalde volia explicar als ciutadans de Corea i de Gandia en general, aquest projecte d'aquesta estació intermodal de Renfe, un projecte embrionari, però jo penso que agarramos a les paraules del senyor Pino, el que està equivocat, continua estant equivocat un poc, és l'oposició, perquè crec que va anar a rebentar un acte explicatiu, que tot siga dit, en 13 regidors podia fer el que li doni la gana, en perdó de l'expressió, que és el que es feia abans, i aquí paz i allà glòria, que diria el padre Tart. Sí, jo realment en este acte no vaig veure tantes males maneres com vaig veure el dia del pare de Sant Pere, que també volen salvar el pare de Sant Pere, el pare de l'estació, al final ho salvarem tot i afonarem Gandia. Jo crec que, com dic, no vaig veure tant les males formes, sí que vaig veure gent que va entrar allí, i està clar, i sabem qui són, perquè estan en altres llocs també, i que efectivament volen rebentar un acte, no deixen parlar l'alcalde i no deixen que expliqui la postura. Al final, realment la majoria es va comportar, i jo ho agraeix, l'alcalde es va poder explicar, a pesar que sempre n'hi havia algú, sempre el mateix, que votava tallant a l'alcalde, entre altres coses, en falta d'educació, perquè quan una persona parla, doncs per lo menos deixar-lo parlar i després parles, perquè després va parlar tot el món que va voler. El tema de l'estació, el que ha fet este govern, i personalment l'alcalde Arturo Torró, ha sigut recuperar un espai que no teníem per a la ciutat. Per a recuperar aquest espai n'hi havia que presentar un projecte. S'ha presentat un projecte. L'alcalde va presentar el projecte i abans de començar ja va dir que era un projecte només, que es parlaran els veïns i que es farà el que en definitiva vulguin els veïns. Però els veïns, i jo que soc de participació ciutadana, he de dir-ho perquè ho crec, han de participar en tot el que passa en la ciutat, però mitjans uns sistemes. Les juntes de districte estan per això, estan representant tots els veïns. A mi em va saber molt mal que més d'una persona increpara als presidents de les juntes de districte que n'hi havia allí, diguent-los que no representaven a ningú. Com que no? Jo soc el president de l'associació de veïns i si vostè vol qualsevol cosa, vinga a l'associació de veïns, que molts de vostès em sap mal dir-ho, no saben ni on està la seu, doncs vinguin a l'associació, parlen allí a la junta de districte i allí es poden aclarir les coses, però un president d'una associació de veïns, per supost que representa a aquesta associació de veïns i a aquests veïns, no li pot dir això a ninguna persona. I com dic, tornant al tema, s'ha recuperat un espai que no tenia Gandia per a Gandia, s'ha presentat un projecte que en absolut és definitiu, i bé, ara estem mateix de parlar i de fer el que vulguem. Vam barallar moltes possibilitats, si vol parlem del tema, algunes serien de fer un parc, només un parc i absolutament res més, ni centre comercial
ni res per l'estil, jo crec que estem enganyats, jo crec que s'ha de fer un motor, realment, algo que moga aquest espai que tenim així tan propet, i crec que estic per la llavor de moure d'alguna forma. No exactament un centre comercial, no oblidem qui ha fet centres comercials així, qui ha fet Carrefour, Continente, Plaza Mayor, La Vital, Mio, que ha sigut el que ha fonat a moltes botigues de Gandia, sense consultar a ningú. Jo recordo una manifestació davant de l'Ajuntament quan anaven a muntar en aquell entonces Continente, i que damunt que hi ha una via de port, i jo estava en aquesta manifestació, no vaig dir l'alcalde, ningú m'ho va dir absolutament res, vam muntar l'àvia allí una hora i al final va fer aquest meravellós Carrefour o Continente, després s'ha fet La Vital, després s'ha fet Plaza Mayor, no s'ha consultat res a ningú. Nosaltres el que estem fent és consultar la gent i tenim una oposició, que ens sap mal dir-ho, però és que és l'oposició del no, és que tot el que fem ho hem de salvar. En aquest cas, vostè ha vist el projecte eixe de l'estació intermodal, què és el que opina? Perquè tal com està el projecte, en les modificacions que vulga la gent, perquè és el que diu el senyor Andrés, si la gent té que fer cada vegada que es fa una història un referèndum, s'obren les juntes de districte. Per això estan les juntes de districte. Per aquest projecte, pense que coaligarà el que és el centre històric en el barri de Corea, és a dir, que es farà un centre històric enorme i això revitalitzarà el comerç. Jo crec que hi ha una cosa molt positiva per la ciutat, independentment del projecte, quin siga, que és la recuperació d'espais. Que l'Ajuntament hagi aconseguit que Adif i el Ministeri torni a Gandia un espai públic és importantíssim per la ciutat, independentment que després arribi a un acord, que no sé, exactament el projecte jo crec que és embrionari, encara no està determinat, però el fet objectiu i positiu per la ciutat és que hem recuperat un espai. Hi ha una altra cosa que és clara i històricament és l'abandó de Corea. Durant 28 anys de govern socialista, la plaça Jardinet i Corea, malgrat ser un dels barris més obrers i més populosos de Gandia, ha patit l'oblit absolut. Qui viu a Corea sap que la plaça Jardinet és vergonyós, que l'estació de Gandia, que hauria de ser la porta de benvinguda als turistes i a la gent que ve a Gandia, en altres ciutats, jo veig les estacions i són una declaració d'intencions. Tu vas a València i a obres d'art, l'estació, vas a París, a Roma, totes les estacions que veig jo són declaracions d'intencions, són la porta de la ciutat. En Gandia, l'estació de Gandia no és una porta, és una entrada per darrere, fosqueta, no hi ha res. Jo crec que hem d'intentar entre tots fer un bon projecte que siga bo per la ciutat i que no siga quan entre els altres el canviem o el volem canviar, no estem d'acord. Hem d'intentar sumar, perquè jo crec que ha de ser la porta de la que tots els gandians estem orgullosos, de la gent que ve a entrenar a Gandia, que vinga i que diga m'agrada Gandia. En este cas, senyor Pina, vostè opina que l'oposició, siga el que siga, faci el que faci el govern, és com si una persona que està prenyà de 2 mesos diguera, nassos, que lleig és el meu xiquet, collons, esperem a que creixca per a parlar o deixar de parlar, no? Efectivament, estem en, com ha dit perfectament Andrés Puig, estem en l'oposició del no, absolutament no a tot. El Partit Socialista i sobretot el Bloc Nacionalista Valencià Compromís estan dient no absolutament a tot, és a dir, dona exactament igual el que presenta el govern del Partit Popular i el que presenta l'alcalde Arturo Torró. Per sistema és no a tot, és a dir, anem o estan anant, millor dit, l'oposició actual a l'Ajuntament de Gandia, estan anant a intentar rebentar i a intentar que el govern del Partit Popular pues, no puga treballar. I no estan fent una altra cosa, i això és molt trist, perquè la gent, el votant, no és tonto. En definitiva, el votant es dona compte de que en una oposició tan destructiva, si quan estan en l'oposició fan això, que és destruir-ho tot, difícilment faran res que tinga trellat si estigueren en el govern. És molt bonic fer oposició. Qualsevol persona en 2 dies de trellat disfrutaria fent una oposició ben feta, que és apoyar el govern en el que fan bé, i en algunes cosetes que no fan les coses el millor correcte, pues intentar criticar-les. Però criticar-ho tot per sistema és una autèntica barbaritat antidemocràtica, que és el que estan fent actualment els regidors del Bloc Nacionalista Valencià Compromís i el Partit Socialista. I a més n'hi ha alguns regidors que són especialment brutos en la seva forma, inclús i formes de fer ixa oposició. Per tant, s'enganyaran. Els ciutadans de Gandia no són tontos i saben perfectament que el Partit Socialista i que el Bloc Nacionalista Valencià Compromís estan dient absolutament a tot que no per sistema i per tant estan seguint una autèntica ruïna. Tant el Partit Socialista com el Bloc Nacionalista Valencià estan seguint una autèntica ruïna per a la democràcia en aquesta ciutat. I en aquest cas vull començar per vostè, senyor Pomar, perquè
tots sabem que, segons el que diguem, tenim una doble lectura, però és una doble lectura que pot ser totalment errònia i pense que per part del senyor Puig, el senyor Facun Puig, en aquest cas, canviant de tema, parlant del BIRT, bueno, aquesta injecció que volen donar-li al centre històric per a intentar recuperar els que, curiosament, com ha dit el senyor Andrés, fa uns pocs anys impulsaven les grans superfícies. El senyor Facun Puig ha dit que cada botiga pagarà 1,81 euro per metro quadrat, quan el senyor Mendieta diu que és al contrari, que s'invertiran 1,81 euro per metro quadrat per a intentar aportar de nou a aquesta gent que torni al centre històric. Aquests malentesos són fàcils de solucionar. Quan arriba el moment, sabrem si és de veres o no. Qui pagarà i qui no pagarà. Això dic, jo crec que en el moment en què el Business Improvement District, el BID, que jo crec que fa falta el centre històric de Gandia, el comerç, el xicotet comerç i el valor, el comerç amb valor afegit de Gandia, la singularitat que tenim a Gandia l'estem perdent, estem convertint-nos en una ciutat clon, on la majoria de grans cadenes i franquícies són les que estan desplaçant el comerç de tota la vida, que també tenia i sabia fer. Jo no dic que el que no sàpiga o que no tinga el nivell tanque, però hi ha gent que sí que sap i que sí que per la competència feroge de les grans superfícies està tancant. Jo crec que totes les propostes, iniciatives que siguin per a millorar el xicotet comerç i el comerç de centre històric, que a banda cohesiona la ciutat, perquè moltes vegades pensem, no, doncs jo vaig al centre comercial i sempre que anem al centre comercial tots anem puntualment, però és cert que això li resta vida al centre de la ciutat, generem un concepte de ciutat difusa on els centres s'abandonen, perquè a mi m'agrada veure on visc gent pel carrer. I si totes les botigues estan tancades i tot el món va fora en cotxe, les ciutats es degraden i ha passat en molts llocs. Jo crec que aquesta iniciativa és una bona idea, és un bon concepte, ja veurem com es du a terme, ja veurem si aconsegueix l'objectiu, esperem que sí, pel bé de la ciutat, sobretot, i el tema de pagar o no pagar, ja ho veurem. Quan arribi el moment sabrem si s'incrementen els impostos a la gent que està en el centre històric, que tampoc és una cosa descabellada, és a dir, quan tu vols alguna cosa has d'invertir. En aquest cas, senyor Puig, curiosament, els que han impulsat els centres comercials són els que ara es posen les mans al cap dient, no, per l'amor de Déu, que es quedi tot així en el meollo de la ciutat. Sí, però també jo crec que ara s'enganyen, també són futuròlogos perquè ja saben el que va passar. El Bernardo Mendieta ha dit que no n'hi ha impost, no sé per què, altres pensen que sí, si ha dit que no, per què tinc que estar dient una mentira, jo t'he dit que no, doncs serà que no, si després és que sí, doncs ja ho veurem. Però també tropeixen en pedra per una cosa molt senzilla, perquè ara mateix en el grup popular n'hi ha persones que han sigut i són comerciants, i en l'oposició jo no conec a cap, excepte Toni Gobert. Està Bernardo Mendieta, que ha tingut i té botigues, Arturo Torró, ja sabem l'empresari i les tendes que ha tingut en Gandia, Emi Climent. Vostè mateixa. Jo mateix, Toni el pastisser, el meu company també. Entonces, nosaltres sabem massa bé de què està parlant-se i sabem per on anem. Falta de modèstia, però és així, sabent que jo tinc una botiga en el centre històric, que és el que n'hi ha. I sé que quan a voltes s'ha fet algun projecte del centre històric, què ha passat? Que les grans cadenes establertes ahí, com no són de Gandia, com l'encargado no ha venit i mañana vendrà, no pagaven absolutament res, i el xicotet comerç estava pagant. I des d'aquest xicotet comerç n'hi ha gent que també no pagaven, perquè si són 140 i paguen 100, jo no pague, al final en Nadal posaran la llum igual, però a mi no m'haurà costat ni un duro del butxaca, ni a mi, ni a les grans cadenes que s'han establert allà. A partir d'ahí, tot el que sigui millorar, com ha dit Eloi perfectament, millorar el centre és bonic, perquè és, com abans dient, la porta d'entrada i l'estació, i a partir d'ahí el centre històric, i té que estar bé, té que estar net, no poden hi haure grafitis, no hauria ni haure botigues tancades, i si estan tancades que tinguin les condicions d'una porta, d'una façana bonica, no feta un desastre. Tot el que sigui a millorar per al centre, i per, ojo, que jo soc el regidor de la Junta de Xite de Plaça Elíptica i de República Argentina, però el centre, perfecte, però també ens en recordarem i estem fent tot. L'altre dia va signar un conveni amb els comerciants de la República Argentina, tot el que sigui millorar el comerç de Gandia, l'apoyarem a mort, i tot el que sigui anar a muntar centres comercials en la perifèria, afonant, com s'han afonat moltes botigues del centre de Gandia, de gent de Gandia o de la Safor, estarem, per supost, en contra. En aquest cas, la política que utilitza el bloc ha sigut, concretament, el que ha llançat un poc la pedra fora
del test és que pense, és que possiblement, és que tal vegada, probablement, és a dir, no deixen fer o impedeixen que es facin les coses, però ja estan dient que eixiran mal. Efectivament, vostè ho explica perfectament, però això és un regidor en concret, bueno, els dos fan el mateix, però un més que l'altre, que és Facundo Puig, i és que lamentablement este bon home, com està al final de la seva carrera política, li queda un any i es retira, pues es veu que ha dit, en l'últim any vaig a explotar tots els coets que tinc en la mà i allà va tot i que eixga tot per a l'aire. És a dir, el Bloc Nacionalista Valencià està utilitzant la mentira, però per sistema, és a dir, inventant-se les informacions, ell està dient que està dient que els comerciants del centre històric per a fer aquestes reformes tindran que pagar més impostos i resulta que el regidor de comerç de l'Ajuntament de Gandia, el popular Bernardo Mendieta, està dient que no, que als comerciants no els costarà absolutament ni un duro. És a dir, n'hi ha una informació falsa, una informació inventada per el regidor del Bloc Nacionalista Valencià Compromís, Facundo Puig, que menteix en tot el descaro del món en el final de la seva carrera. És a dir, és molt trist veure aquestes persones que ja no tenen ninguna il·lusió per la vida política de la ciutat, com és el cas de Facundo Puig, que ha sigut concejal en Palmera, alcalde de Bellreguard, després concejal en Gandia, és a dir, o sea, no té una definició clara de lo que és la política, es pensa que és el més listo de tota la comarca, que pot ser concejal o alcalde de tots els pobles de la Safor, i menteix per sistema, és l'únic sistema que ha utilitzat durant tota la seva vida política, que és la mentira absoluta, i això és el que està fent el Bloc Nacionalista Valencià, inventant-se mentires, inventant-se una mentira darrere d'una altra, radicalitzant la política de la nostra ciutat i enganyant en definitiva l'elector. Jo el que li demanaria a tots els ciutadans de Gandia ja acaba, és senzillament que quan vinguin les pròximes eleccions, a tota aquesta pandilla d'embusteros del Bloc Nacionalista Valencià Compromís, la tirem al carrer i que no tornen a tindre regidories a la ciutat de Gandia, perquè les persones que menteixen per sistema, com és el cas de Facundo Puig en el Bloc Nacionalista Valencià, o també de la seva regidora Lorena Milbaques, que és una persona tremendament radical també, no es mereixen ser regidors a la ciutat de Gandia. Canviem de tema, perquè no sé si sabran qui és un tal Eliseu Climent, i els puc anticipar que és el catalanista més gran que ha parit este poble i que, lògicament, s'ha aprofitat d'este tema per a forrar-se, per a omplir-se les butxaques. Bueno, pues va demanar, en este cas, uns diners a l'Ajuntament per a portar l'arxiu Borja. L'Ajuntament va dir que no, que eren prou i suficients els membres del govern per a portar-lo així a la nostra ciutat, i en este cas, senyor Puig, bueno, pues has començat a dir improperis, insults en contra del govern, perquè antes sí que xuplava de la mamella i ara que no li deixin xuplar de la mamella, això ja no val res, quan antes era la glòria beneïda. I s'enganya, jo crec que s'enganya, crec que això no són les formes, les formes d'actuar ni les maneres d'aquest govern. El que no va fer és pagar per una cosa que no és propietat d'este senyor, que és propietat de l'arxiu del Vaticà, i per supost que no anem a pagar. Este senyor ha vingut tan sols una vegada a Gandia a portar uns llibres de la història dels papes Borgia i volia vendre 20 exemplars a la ciutat de Gandia al preu de 2.500 euros cada exemplar. Vicent Gregori i Arturo Torró van estar parlant amb ell i van reunir, van considerar que sí, que estaria bé que l'arxiu de Gandia tinguera un llibre, perquè poguera consultar-lo, tota Gandia va comprar un llibre, no els 20 exemplars que volia vendre aquest senyor. A partir d'ahí, pues, jo crec que tot el demés que està dient, crec que s'enganya i no li donarem major importància que la de recuperar i sol·licitar per els conductes reglamentaris aquests arxius que no són propietat, torno a dir, d'aquest senyor, sinó que són propietat de l'Arxiu Vaticà, i per al conducte necessari a través de Diputació els demanarem i els tindrem en format digitalitzat, perquè per supost és el que ocupa més espai i és absolutament la manera millor de tenir aquestes coses que, com torno a dir, no són propietat d'aquest senyor, ni molt menys. Últim minut per a vostè, senyor Pomar, perquè els arxius sí o sí estaran a Gandia, digitalitat, perquè els originals no eixen del Vaticano, així no es bote foc. Això és el més important, que Gandia tinga la seva història així, siga en còpia, siga el digital, ojalà tinguem l'original, però òbviament és impossible, però jo crec que és una qüestió d'intermediaris. Hi ha un intermediari que vol portar així alguna cosa i tot el que siga estalviar diners a Gandia, jo em dona igual qui siga, si és, em dona igual la seva ideologia i el seu color. Jo, si s'estalvia diners Gandia i es porta els arxius borgians així, la còpia, jo crec que és bo per a la ciutat. A més, ja en això posem punt i final, ja pràcticament n'hi ha puesto, a més un puesto preciós, senyor Puig, en el Palau, la tercera planta, s'ha quedat realment impressionant. La tercera planta que, recordem, deuria haver acabat el Partit Socialista l'any 2008, però no tenia diners, sí que tenia 6.000 euros per a fer una cavalcada, no tenia diners per acabar aquesta tercera planta que ha acabat
el govern del Partit Popular. I quan tinguem l'ocasió, passen a veure-la realment espectacular i quan estigui plena de joies que en tenim i moltes, i espectacular de nou. Vostès tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.